Bé, bona tarda. Gràcies per venir. Estem molt agraïts al, al Departament d'Informàtica, a la Bombeu Fabra i al, a la gent del campus també per haver-nos acollit avui. I bé, ens presentem. Si de cas, comença tu, si vols. Hola, sóc el Pau Pamplona de la Fundació de i fem una mica el que és la consultoria a nivell de fireware del projecte. Ah, uh, jo sóc la Marta Almirall, cap de festes de l'Institut de Cultura i de directora artística de la Mercè. Molt bé, jo sóc el Marc Hernández, cap de sistemes de l'Institut de Cultura. Faig una mica d'enllaç entre, entre el que és Ajuntament i, i el projecte aquest. I suposo que si heu vingut avui és perquè teniu ganes de, de participar i de, de fer una proposta ben engrescadora. Per part nostra que sabíeu que estaríem contentíssims que, que participéssiu tots, eh? tots i cadascun de vosaltres, i que sortíssiu d'aquesta presentació encara més animats i més motivats per fer-ho. Així que, si us sembla, comencem. Molt bé, Mireu, Creatify és el marc, és el paraigua on, on s'empara tota aquesta iniciativa, d'acord? Pels que no ho conegueu, Creatify és una, una iniciativa de la Unió Europea dirigida a la indústria creativa per promoure desenvolupaments, aplicacions i serveis relacionats amb, amb la tecnologia FIWARE. Si ho dic en anglès queda més xulo, però FIWARE, d'acord? És un programa que porta ja uns anys funcionant i que aquest any acaba, finalitza, estem fent una tercera crida, d'acord? Després, tots els temes de FIWARE us els explicarà millor en Pau, però bàsicament perquè ens situem estem parlant de també una, altra, una altra iniciativa europea, Fiware és com una comunitat que s'està creant ara per desenvolupar tecnologies obertes que treballin sobre tot el que és el futur internet, d'acord? Aquest concepte que alguns coneixereu i al final el projecte Creatify té un sentit i una, i una raó de ser, que és que s'utilitzin tecnologies Fiware a la mesura que utilitzeu tecnologies FIWARE podeu participar d'aquest programa i si no les utilitzeu segurament hi ha altres programes però aquest no seria, o sigui que aquesta és una condició sine qua non per poder participar i optar a participar. Per tant, uh, Creative Ring Challenge és una mica el nom que té, d'acord, aquesta crida que estem fent ara, on hi participen altres ciutats, parlem Barcelona, Helsinki, Trento i Brussel·les, i cada una s'ha especialitzat en una temàtica diferent, la nostra temàtica està més relacionada amb, amb, tot el tema performing arts, tot el tema també instal·lacions, amb una component tecnològica, multimèdia, etc etc. Altres s'han especialitzat en temes de patrimoni, de difusió del patrimoni, d'altres en temes més museogràfics, altres més de Smart City. Està bé que cada ciutat té el seu color, en el cas del nostre, doncs, pensant en l'encaix amb la Mercè, doncs està d'aquest aquest l'encaix, eh? A més de performing arts, com us deia. Per tant, clarament, què estem buscant? Doncs estem buscant que les vostres propostes es puguin ensenyar durant la Mercè d'aquest any. Estem parlant de setembre 2016. Això us dona una idea de realment el, el momentum del projecte que ha de ser molt i molt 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 ràpid, eh? Vull dir, un projecte d'una execució realment curta. Eh? Estem a març, parlem de setembre, per tant ja us podeu imaginar que els timings... Després farem un repàs dels calendaris, però ja veieu que són curts. Passo la paraula a la Marta Almirall, que és qui us explicarà millor que ningú què és el que està buscant. Endavant, Marta. Hola. A veure, jo us he portat un DVD. Abans de veure'l, us explico. La Mercè té tres parts fonamentals. Una és la part tradició, que dona el sentit a la festa. Una altra part és la part de la música, que és la segona cronològicament. I un i una tercera poda important que és el Mac Festival. El Mac Festival aglutina la dansa al circ i també les noves tecnologies. Des de fa uns anys té aquest nom i acull espectacles, doncs tots vam començar amb un mapping que bo, segur que vosaltres recordareu, a la façana de l'Ajuntament i Mica en Mica ha anat entregaran espectacles de de molt diferents continguts. Tots ells tecnològics i i amb caràcter espectacle i fent servir la tecnologia, la llum, la robòtica, o sigui tot, tot està obert. Vale, i ara us he fet un petit resum de del que és la Mercè, un recull d'uns un, quants dels espectacles que s'han fet i després continuem. Vols posar el vídeo? El vídeo, sí. Que no que jo no sé si vosaltres sou consumidors de la Mercè, eh, m'imagino que algun segur que heu anat a la Ciutadella a veure els espectacles que s'han fet amb els darrers anys de noves tecnologies. Eh, la Mercè el que té aquí és la plataforma d'exhibició d'aquesta proposta que us estem fent. O sigui, és la Mercè és aquest festival que el realitzem el mes de setembre, això ja ho sabeu, i eh, que d'alguna manera està apropant-se, o sigui, les, les, eh, les arts escèniques cada cop estan més a prop de les arts visuals i de la tecnologia. Jo sé que ja hi va haver -hi un moment que molts de vosaltres treballeu, treballeu darrere d'aquests ordinadors i l'aparador cap a, cap a fora era moltes vegades o a través de videojocs o no deixava de ser un element eh, també tecnològic o, o, o tècnic i no un espectacle obert al públic. Nosaltres vam començar a fer aquests espectacles, mica en mica molta gent es va acostar pensant i proposant idees relacionades amb espectacles, a més, de gran format, sortint al carrer amb propostes que aglutinin a molta gent i d'alguna manera aquí estem obrint la possibilitat d'oferir un, un, un espai per eh, desenvolupar aquest projecte. Que té la Mercè té dos milions de persones al carrer, és moltíssim, té eh, doncs, tots uns espais oberts i a l'aire lliure i té un suport que absolutament de l'Institut de Cultura i el Departament de Cultura d'aquí que estem oberts? Estem oberts a molts tipus d'espectacle, però nosaltres posarem unes condicions per a aquest. Ens agradaria tenir, aquest és el repte, un espectacle que es pogués fer a tres punts de la ciutat, simultàniament, amb connexió i a, a ser possible amb participació. Això vol dir que no cal que sigui un espectacle en viu fent servir les noves tecnologies, o sí, no, no, no passa res. Uh, pot ser un espectacle que sigui només de tecnologia i imatge, però sí que hi hagi una relació de comunicació. Pot ser un espectacle amb, amb menys actors o menys ballarins o més uh, el que sigui i més tecnologia. Pot ser que, que es faci servir el mòbil, però mai per, de, a nivell personal, sinó sempre, sempre, sempre buscant una imatge gran i potent cap a, cap a la persona que ho està veient. Nosaltres hem fet ja experiments, hem fet de, molta mena, hem fet, heu vist l'avió, l'avió va estar l'any passat, tenia un espectacle a dins de la companyia Playmots, que van fer una instal·lació molt interessant de leds, que era un viatge, de fora tenia un mapping, hem fet espectacles també amb, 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 interactivitat que ho han fet altres companyies eh, relacionats amb, amb interacció directament eh, amb, amb la proposta que es feia, vam fer un mapping interactiu interactiu per part d'imatge i música que ho va fer a l'Eisberg Studio i aquest cop el repte és eh, connectar tres llocs de Barcelona i poder establir un diàleg un diàleg que jo tampoc vull donar més pistes, que la idea és que sigui totalment lliure, que es pugui repetir diverses nits, que la, la Mercè són, en principi, aquest any té 3-4 nits, hem de veure, i que també m'agradaria que fos participatiu, que d'alguna manera pugueu ingressar a la gent a que participi, sigui d'una manera virtual o d'una manera física. Jo no sé si, si m'he expressat bé, puc eh, de totes maneres respondre tots els dubtes que teniu, però la idea és aquesta, fer servir aquesta tecnologia per crear aquest espectacle i perquè sigui, eh, durant el mar de la Versè, la seva plataforma d'exhibició. Jo no sé quin perfil conec alguns d'aquí, els altres no tinc ni idea de qui sou ni què feu de darrere dels ordinadors, però el que sí que tinc clar és que moltes d'aquestes vessants dins de la tecnologia estan directament linkades actualment amb el món de l'espectacle. Per tant, a lo millor és qüestió de que vosaltres mateixos feu sinèrgies, treballeu en un grup i, i busqueu quin, a, quin tipus d'espectacle eh, podeu oferir a la programació de la Mercè 2016. Val, i jo crec que fins aquí hi ha el Pau. No el marc o el marc. Un altre bé, cop. Gràcies Marta. Ara ve la part la part avorrida em sap greu explicar-vos una mica amb més detall la part més organitzativa del projecte etcètera etcètera. No? Jo crec que ho que ha explicat la Marta ja ha quedat força clar. Alguns de vosaltres ja reuniu aquesta aquesta dualitat no? d'empreses que, que teniu ja aquesta component tecnològica incorporada companyies en aquest cas perdó i d'altres potser veniu més la part més performativa i podeu buscar aliances o suports amb altres empreses més, més de perfil tecnològic, estaríem encantats que això es produís també. O sigui, bàsicament busquem aquest, aquest mix, que alguns ja el tindreu i d'altres l'haureu de buscar, però endavant. Eh? Si en aquest sentit algú necessités algun contacte, alguna cosa, escolta, estic buscant, tal, també allò fil fri, eh? pregunteu, dirigiu-vos a, a nosaltres i també miraríem de de, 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 posar en contacte la gent que, que, que estigui buscant algun, algun tipus de, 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 de companyia per fer per anar partenariat. Molt bé. Doncs bé, el challenge bàsicament consisteix en, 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 bàsicament en, en, buscar eh, aquests cinc projectes que seran preseleccionats i que ja pel fet de ser-ho ja tindran una, una retribució i d'aquests cinc, doncs, fer-ne la selecció d'un o dos que serien els que s'exhibirien a la Mercè cada una de les ciutats eh es mou buscant una un objectiu diferent al nostre, com deia abans la la Marta, ja ho ja insistim, però ja ha quedat clar, crec, és és buscar aquests aquests espectacles que puguin succeir a diferents escenaris simultàniament i que reforcin una mica aquesta experiència de l'usuari, d'acord, que busquem la interactivitat, la participació, etc, etc. És això que acabo de dir i utilitzant tecnologia figure, està clar. El guanyador, com us he dit, doncs, podrà mostrar el resultat de la seva feina a la Mercè d'aquest any. Llavors, bàsicament el projecte té com dues grans fases. Un, un que comença quan s'escollen els cinc projectes finalistes, que tindran tres mesos per preparar una mena de pilot, d'acord? ja rebran un finançament per fer-ho i després al cap de tres mesos el que es farà és doncs, això triar-ne com a màxim dos que rebran un altre finançament per arribar fins a la Mercè i poder, poder presentar el projecte. Com a dates importants doncs, hi ha el compromís de tothom que es presenti, que esperem que sigueu tots, repeteixo, eh? que el 21 o el 22 perfilen el 21 tothom i el 22 qui vulgui i el que en diem eh, uns advisory days bueno, per dir-ho d'alguna forma serà una jornada que es farà eh, al Design Hub a l'edifici no gaire lluny d'aquí i en allà eh, doncs el que es farà és donar pautes perquè acabeu de perfilar les propostes d'acord o sigui perquè trobeu doncs bueno, resposta als dubtes que us hagin sorgit sobre com presento això quina és la informació que se'm demana etc. Uh, això es farà el 21 d'una forma més plenària i el 22 amb en, entrevistes més concertades. Tot això ja us anirem informant a mesura que passin els dies. Veritablement, el que us deia abans del, del calendari ja veureu que ho deia per alguna cosa, perquè el dia 28 d'aquest mes acaba el termini de presentació de propostes. D'acord? O sigui que quan sortiu d'aquí aneu a inspirar-vos ràpidament, eh? perquè el 28 s'acaba el termini, jo estic segur que esteu capacitats per fer-ho, confiem molt en el talent creatiu d'aquesta ciutat, Vam, seguríssim, i això, que ningú surti d'aquí desanimat, de veritat, eh, endavant, el 28 encara queden dies i teniu temps de fer-ho. El dia 4 i el 5 d'abril es faria el que en diem pitching, que és bàsicament, doncs, eh, bàsicament doncs, bueno, per totes aquelles propostes que han estat preseleccionades, doncs, poder escollir les cinc finalistes. Tot això ho farem amb un jurat, evidentment, on hi haurà gent, gent de la Mercè, gent de l'ICUP, especialistes del món de l'emprenedoria, especialistes tecnòlegs també. Com us deia abans, i disculpeu si sóc molt reiteratiu, amb el tema del FIUARE, és un tema que qui no el conegui doncs, ja us passarem uns enllaços perquè ho mireu també realment, això us ho explicarà millor en Pau, però realment és una... La sort és que és una... És com, com, com no sé, una caixa d'eines, no? Vull dir, és, està ple de, de, de possibilitats. Vull dir que no, per aquí no, no us quedareu curts. Vull dir, jo crec que més aviat el FIWAR no serà una restricció, sinó més aviat un, us ampliarà i us donarà idees per poder fer coses que això es tracta, precisament. El que busquem també és que, bé, evidentment, l'espectacle funcioni a la Mercè i pugui funcionar més enllà de la Mercè també. Eh? Vull dir, ens agradaria que les companyies que us presenteu tingueu propostes per anar més enllà de la Mercè fent doncs, una mena de, de, de plantejament a futur, plantejament d'anar més enllà, doncs, a poder fer gires, etcètera, etcètera, poder extendre aquesta tecnologia d'alguna manera, poder-la doncs, eh? visualitzar més enllà del que és estrictament la, la sanificació de la Mercè. Bé, parlem de, de diners, va, a veure, és un projecte, sota el nostre punt de vista, que té un atractiu important, que és evidentment la Mercè, i l'altre és que està força ben finançat. O sigui, les cinc companyies que resulteu escollides en aquesta primera ronda, les que guanyeu aquesta primera selecció, aquest tall, rebreu 25.000 euros segons aquesta pauta. Eh? O sigui, de sortida a l'abril, que és quan es seleccionen, us donarien 10.000 euros i al juny, quan presenteu el pilot, us donarien la resta, i els dos finalistes, els dos que vagin a un o dos, eh, això encara s'ha de veure si seran una o dues companyies, però rebrien 25.000 euros més. Eh? En cas que fos una, possiblement rebria 50 més, eh? això ho hem d'acabar de veure. Però bàsicament eh, seria aquesta, eh? i el, la forma d'entregar els diners seria la mateixa, 10 i 15. Eh? Amb això que estem dient, home, hi haurà una part important dels diners que ja, evidentment, s'avançaran. Eh? Si algú té una proposta realment ambiciosa, i posa diners de la companyia, doncs és una cosa que, eh, evidentment, o si sigui, ningú us limita en aquest pressupost, eh? vull dir, si alguna companyia vol anar més enllà i inverteix alhora diners de la seva butxaca, doncs, evidentment, també, eh? també és una cosa que, que, que s'accepta i, i no es penalitza en cap cas, eh? vull dir, que ho sapigueu. Per tant, una mica us explico ara els criteris que busquem i tipologia d'empreses, etcètera, perdó, companyies, quan dic empreses, traduïeu-me a companyies, eh? Eh, disculpeu, a vegades, el... Uh, en aquest cas necessitem que tingueu personalitat jurídica, o sigui, que estigueu establerts d'alguna forma, tingueu un, un NIF, per l'enclar i per tant us demanarem primer qui sou, etc etc. Encara que no us coneguem no passa res. Una de les coses que parlàvem abans amb la Marta és que aquest projecte ens ha de permetre fer una gran radiografia també del panorama local i, i veure quines, companyies tenim per aquí les que coneixem i sobretot també les que no coneixem. Ens interessa molt, molt i molt tenir-vos tenir, -vos, tenir -vos, vull dir, localitzats i saber quina és la vostra proposta de valor. Més enllà d'aquest concurs hi ha més vida també, hi haurà altres anys, hi haurà altres edicions de la Mercè, per tant, ei, està molt bé que ens coneguem, que ens conegueu, etc etc. Especialment això pel que fa a l'hora de programar la Mercè, etc etc. etcètera. etcètera. El que sí que, evidentment, eh, també es demanarà és quina és l'expertesa i l'experiència del, dels equips que formen part de la proposta i una proposta on clarament el que pesarà més serà el concepte i la idea artística. Eh? És una cosa que tenim força clara. Volem, volem idees que, que siguin doncs això, creatives, innovadores i, evidentment, la component artística és bàsica. En aquest cas, la Mercè, ja ho sabeu, té un nivell força, força gran de, de qualitat artística que això la Marta sí que us pot fer més aclariments després. Eh, també voldríem doncs, això, que, que marquéssiu el vostre projecte en el que és l'estat de l'art, una mica l'estat de l'art, què és el que esteu oferint, en quin context se'n marca, com, què afegir respecte a les coses que ja existeixen, etcètera, etcètera. I també quines especificacions, eh, si voleu un Boeing 737, eh, ens ho heu de dir. D'acord? O sigui, quina infraestructura, i requeriments tècnics, etcètera. etcètera eh? tema més econòmic, eh? budget plan, diners que necessitareu per fer el projecte i una mica el que us deia abans, no? quin plantejament de futur teniu per aquesta proposta que feu, com la planteu a ex extendre. Tot això ho reflectireu en un formulari online, eh? no us penseu que us demanem una memòria raonada de 50 planes, no, no, a veure, és, de moment és un avant projecte, no serà molt extens i això estarà pautat en una pàgina web que ja, ja, ja us farem arribar també voldríem una mica de, de pla, de producció i bé. Molt bé, i per la meva part eh, només eh, dir-vos doncs, que bé, eh, hi haurà aquesta part de Fewer que us deia, que, que també s'haurà d'especificar quines tecnologies feu, fareu servir i ara passaré a la paraula en Pau que us, que us completarà aquesta informació. Gràcies. Hola, Bueno, ara intentaré de fer aquesta part de Fireware, diguem-ne, lleugeré, que no us espanteu. Vale? Normalment la gent quan sent o llegeix Fireware i comencen a mirar les webs o es perden o s'espanten o es posen a plorar quasi perquè costa una mica d'entendre al principi i sobretot si aquí hi ha perfils que no són gaire tècnics, doncs pues, eh, pot passar això. Igualment, jo us ho dic, això normalment és la, la cara que fa la gent quan, quan li dius Fireware i fan... Eh? Bueno, no vull entrar molt amb en la definició, però sí que us explicaré una mica la història de Fireware. Fireware és una iniciativa així a nivell europeu que van agafar i van dir vale, intentarem d'ajudar aquestes empreses petites a poder competir a nivell mundial. Llavors el que, es, el que van veure era que, que les empreses trigaven molt a desenvolupar les tecnologies i probablement per coses que totes necessitaven, vale, aquestes peces comuns, Invertien molt de temps. Ells ens van dir, bueno, doncs agafarem així, ja, monstros europeus, vale? estem parlant de ciscos, atos, telefòniques, Disney mateix també, els hi donarem diners perquè creïn tecnologies obertes i després ajudin a fer-les servir amb aquestes empreses més petites i que tenen molt de potencial però que a vegades es queden enrere a l'hora de competir doncs, amb els Estats Units. No? I llavors d'aquí va néixer una mica el FIWARE. Vale? És aquest paraigua de tecnologia, és un, ca un catàleg. Vale. Uh, com deia, Fireware és un, un ecosistema. No? Sí, aquí he posat uh, aquestes definicions. No us espanteu molts a vosaltres perquè això no ho hem comentat, però aquesta presentació la, la penjarem d'alguna manera o altra. Vale? Per tant, això era més que perquè ho poguéssiu tenir escrit, però vale? això era un altre cop de ah, què? Aquí és la que ens fàcil. No? Una mica, doncs, Fireware és aquest catàleg de, de tecnologies que també dona nom a, a la iniciativa en si. Després hi ha una cosa que es diu Fiber Lab, que és bàsicament una infraestructura. Llavors, la idea era que la gent, perquè pogués experimentar amb, amb aquestes tecnologies, doncs tinguessin un lloc on ho poguessin combinar, ho poguessin provar i poguessin fer anar prototips. Vale. I després he posat també aquí el Fiber Accelerate perquè, um, com ho hem dit, uh, aquest challenge està dintre del projecte Creatifi, però Creatifi no és l'únic. Vale? Hi ha molts altres projectes que es dediquen a accelerar, no? això que comentava ara de... Va, us posem aquestes tecnologies, us donem mentoratge a nivell de negoci i us ajudem pues, a, a, arribar més ràpid amb aquest públic potencial que tenim al mercat. Ah, llavors, bueno, com us he dit, Fiverr, de fet ara faré ser una d'aquelles paraules que tothom és un que s'enganxa més, és Enabler en vaig haver-ho de buscar, com ho traduïen i ho deien facilitadors, no? que era així una mica el que us comentava, de fem fàcil el, el desenvolupament. A llavors, bueno, si mireu aquí, veureu que hi ha tot un seguit de tecnologies. Um, n'hi hi ha unes que estan bueno, són aquestes IoT, vale? que és Internet of Things, o sigui, estem parlant de tecnologies que són capaces d'interactuar amb objectes que estan connectats a internet. Després també n'hi ha que es dediquen a fer anàlisi de Big per exemple, o eines que donen intel·ligència i llavors són capaces de um, tenir uns inputs d'on siguin, vale? estem parlant ja de sensòrica, a persones que estan enviant dades o el que sigui, a barrejar-ho i ser prou intel·ligent per decidir quina, quina resposta se li ha programat. No? Després també hi ha eines més de de suport, com serien aquestes de seguretat, l'identity management... Bueno, després també hi ha una categoria d'eines que està bé, que són per construir apps no? de manera senzilla. I després també n'hi ha un altre grup que us poden interessar, que és un, un subgrup que es diuen Specific Enablers. Ara que us, us ensenyaré. Després també el que us comentava amb aquesta part final, que teniu una cloud infrastructure. ¿vale? Uh, hi ha molts serveis que s'aconsegueix accedir a través d'una API. Uh, per tant, no cal que tingueu un servidor per poder cridar aquests serveis. Vale? Eh? Simplement accedeixes a l'API i ja està. En principi és més fàcil. Hi ha gent que diu que no, que per una qüestió pues, de seguretat prefereixen tenir-ho ells al seu servidor i ja està. Però, bueno. Eh? I llavors el que us volia comentar també, no? una mica això, la part d'aquests specific enablers. Això és un subconjunt d'aquestes categories que es va orientar molt uh, mèdia i continguts. Llavors vale, doncs aquí, perquè us en feu una mica una idea, hi ha tecnologies de realitat augmentada, hi ha també un creador, un generador d'aplicacions, de, després també hi ha molta tecnologia relacionada amb els points, que són els points of interest, uh, això amb Smart City es fa servir molt. Vale? Aquí estem, el que estem dient és que algú s'apropa amb un point amb el seu mòbil i li salta o té una reacció, no? li, li pot descarregar un contingut, una música o el que sigui, depenent de, de del que vulgueu. Vale? I ara aquí el que volia recalcar una miqueta més i espero no repetir-me massa amb el que he dit abans amb Marc és exactament des de la perspectiva FIWARE que es vol una mica d'aquest challenge que tenim a Barcelona. No? Llavors aquí doncs, tornarem a dir això de que han de ser street performances. Vale? Um, llavors aquí si us hi fixeu i faig un, un matís. Aquí um, hi ha moltes tecnologies i el catàleg de, de Fireware és molt ampli però no sempre es fa servir d'una manera que s'explota al 100% el seu potencial. Vale? I llavors una mica aquí el que us volíem invitar era de, en lloc de fer propostes que només es tindran entre 3 i 6 mesos per fer el desenvolupament i per tant no es pot arribar a carregar-ho molt d'enablers. El que sí que us volíem una mica transmetre aquest missatge de intenteu que realment el, els enablers vale, tinguin un, un, un cert pes dintre de, del de de vostre de desenvolupament, vale, que sigui una mica core, eh? i que a part que interactuïn entre ells els enablers. Vale, ho dic perquè és una, és una best practice, no, el que en diuen a, a, aquesta gent. És una manera de, realment de poder descobrir totes les possibilitats que tenen aquests enablers, però a part de cara a poder mm, fer segones fases o terceres fases d'aquest projecte, no? és un, és un bon començament, perquè llavors ja teniu una estructura, teniu un core, teniu una bona arquitectura amb els enablers implementats i després hi podeu anar afegint peces, ¿vale? perquè de fet això és el que buscava Fireware, de que era un puzzle i que us anessin donant peces perquè poguéssiu doncs, tenir diverses solucions. Vale. Uh, també una mica és allò, volem que ens sorprengueu potser amb, amb l'ús que fareu de, dels de és el que deia, estem acostumats doncs, a que hi hagi enablers que són de va, a veure qui fa servir un enabler de Smart Cities en un context d'interacció amb el públic. No? Mm, bueno, és una mica que puguem demostrar a Europa que els enablers tenen o poden tenir un valor afegit també per la cultura. Vale, el que comentàvem, mínim un enabler, a uh, el que dèiem, d'una manera coherent, que porti a aquest valor real, vale, i una mica també el que dèiem, no volem que aquests desenvolupaments es quedin aquí. El okay. que i és creatif, és un projecte accelerador. Vale? Llavors, hosti, si tenim una companyia que ha trobat una col·laboració amb una empresa tecnològica i hem fet una cosa que, que té un cert valor, vale? O sigui, com ho podem reaprofitar això? Ja sigui amb altres espectacles, però hosti, aquest, aquesta base tecnològica la podem portar a una altra banda, la podem compartir amb la gent o la podem explotar. Bueno, intenteu també tenir aquesta visió no? una mica de... anem més enllà, que no ens quedem només amb la Mercè de 2017, sinó que anem a fer alguna cosa gran. Vale, llavors aquí això no ho llegiré perquè és una mica una recapitulació de tot el que hi acabo d'explicar, vale? però com a slide està molt bé d'aquesta que et llegeixes quan, quan estàs muntant la, la proposta. Una cosa que sí que us recomanem, i que de fet ja us ho he dit, era de, com que teniu poc temps no vulgueu fer-ho molt complicat. Una cosa que s'avaluarà és que tu quan estàs fent la projecte tant a nivell de producció però també a nivell de desenvolupament sigui una cosa coherent. Si algú ve dient que construirà una torre Eiffel en un mes és susceptible que no te'l puguis creure vale? per tant això et perjudica. Per tant feu propostes que siguin ambicioses però que alhora també siguin coherents. Vale? I això ho ajuda a que ho descriu molt bé com teniu pensat fer-ho. Vale, això és un consell que, que us donem. I, bueno, això, si teniu alguna idea, això, en aquesta slide, uh, l'acompanyarem d'aquí poc amb una cosa que penjarem a la web de, de Creatifi, però el que volia fer és una mica explicar-vos això, no? que dintre de Fireware s'aprecia molt que es facin servir aquest tipus de d'inebles que estan inter interconnectats d'alguna manera. Vale? Llavors aquí hi ha doncs, com un cas d'ús que és una mica el que sempre fem servir per explicar. No? Tu tens per una banda tot un seguit d'inputs que generen doncs, dades de lo que sigui, de temperatura a una persona doncs, que està tocant el mòbil a un bus que passa per un lloc, és igual. Això genera un seguit d'informació que després amb aquests enables, en aquest cas amb l'Orient, doncs ho poden processar i poden després distribuir aquesta informació per tal que provoqui reaccions en altres llocs. Vale? Per tant, el que us deia, amb el tema d'interacció, la Mercè, instal·lacions, performing arts, fer-ho participatiu, tot aquest tipus de tecnologia realment us poden ajudar. Vale? Per tant, el de FIWARE, com us deia, no és una cosa perquè us faci por, sinó que em facilitarà la feina i m'ajudarà a arribar probablement a temps per poder-ho fer. Això no vol dir que no us, us faci falta desenvolupar ni, ni mirar-vos, eh? com tot té el seu temps, però bueno, que a mi no comenceu de zero, que ja és un, ja és un gran què. Després aquí també us deixarem uns, uns links, bàsicament és el catàleg. <coughs> també, perdó. <coughs> també comentar-vos que uh, des di 2 eh, tenim un servei de tíquets que està dintre aquesta pàgina web onta quan us comenceu a esbarallar eh, uh, amb els enablers i o si teniu algun dubte d'ostres, aquest no sé si m'acaba d'encaixar o no acabo d'entendre com va o no trobo la documentació o el que sigui, vale, podreu anar obrint tíquets i llavors us podrem anar contestant. Fem el servei del sistema de tíquets més que perquè és més controlat, i perquè els correus ja sabeu que a vegades es perden. I res, després també aquesta web d'aquí baix, que és el Fireware Learning, que està molt bé perquè una mica us fa com una escola de, de com fer servir enablers. I després el que també us volia comentar és això, no? intentarem publicar entre demà i passat demà una fulla on ho hem posat com el top 5 dels enablers on més es fan servir però també perquè són més fiables vale? perquè sabem que tenen un suport més constant i que la gent realment ha tingut més bons resultats amb aquests inelles, Vale? per tant també és una mica que no hagueu de començar a mirar vos hi ha 80. Bé doncs donem 5 i si us agraden doncs aneu explorant dintre d'aquests sectors. I bueno, poca cosa més. També tenim un correu que és aquest de barcelona arroba creativi que tots els que estigueu interessats en va aplicar i tingueu dubtes de, ostres, no sé si això acaba d'encaixar amb la Mercè, bueno, doncs podeu fer un correu i nosaltres ens els anirem distribuint entre els diferents experts perquè us puguin donar la resposta el més aviat possible. I ja està, si teniu preguntes... Mm. Sí, ja seria el moment de tornar a preguntes. Voleu que fem... Pregunta allà. Sí, la llum d'ells, no? Per veure la cara. Sí. Sí. Si us podeu presentar quan, Hola, buenas tardes. Soy Ricardo Iglesias de la Universidad de Barcelona, de la Facultad de Bellas Artes, y tenía dos cuestiones que quería preguntaros. Una, estabais hablando concretamente de un documento que subiría a Internet, imagino formulario, con especificaciones más concretas qué es lo que hay que subir, vídeos, imágenes, todo esto, para cuándo estará más o menos colgado. Y otra cuestión, cuando hablabais con respecto a la formalización a nivel de empresa o, o grupo o lo que sea que tiene que estar... Dado de alta fiscalmente o algo así entendido, si eh, ese dada de alta a nivel de universidades o grupos de investigación universitarios o colaboraciones entre universidades, cómo tendría que funcionar? Porque obviamente nosotros no estamos dados de alta en ningún tipo de sistema jurídico económico, no sabría cómo decirte. Vale, um... us poso una mica més en context, com hem dit, també, o sigui, això ho estem fent en coordinació amb quatre, quatre, altres ciutats. El que hem fet nosaltres avui aquí ha estat intentar avançar aquest Info Day perquè pugueu començar a fer el que s'anima el procés d'ideació. Llavors, tot el que són les guidelines de com presentar el criteri i tot això, estem esperant d'acabar-ho de validar i, per tant, al llarg d'aquesta setmana i inici de la vinent estarà públic. I us ho dic. Ara us hem donat una mica aquestes pistes per saber què haureu de presentar, i què és el que volem, que crec que de fet és el més complicat, i ho recomanaria començar a jugar amb això. I després, sobretot, aneu mirant constantment la web, perquè allà és, ta, és el canal que, que farem servir de comunicació amb vosaltres. Vale? Això era una cosa. I el del bad number, no sé si ho vols dir tu, o jo mateix. El bad number, bàsicament, és perquè eh, tot aquests tipus d'ajuda que es, dona Europa, es donen a Europa, d'alguna manera estan de justificar i tenen una fiscalitat. Vale? Per tant, es necessita un número de registre fiscal d'alguna manera. A llavors, si com a Sí, normalmente sí. Vale. Para que también pagan impuestos. No, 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 pero te quiero decir, vamos, normalmente con respecto a tipos de proyectos y ayudas económicas, si tú lo planteas que la universidad es la que gestiona jurídicamente estas ayudas, se queda automáticamente entre un 10 y un 20% del de capital aportado. Y yo no sé si esto va a funcionar también con respecto a este proyecto específicamente o no. Ah, no porque sé cómo entonces funcionar. estamos ya... d'entrada de con un recorte bastant heavy eh, de diners. Sí, això és un problema pels que esteu dintre d'una universitat, però això hauríeu de negociar internament. O sigui, d'aquí poc hi podem fer. El que també tens com a alternativa és si sí, fas una unió amb una companyia, feu un tàndem per presentar el projecte, es posa amb aquesta empresa com a representatiu i després allò us serveix aquest tant per cent. Sí, bueno... Aquesta i després el... Primera fila. Hola. Uh, mi nombre es Carlos, de, de la empresa Omnipresence. Uh, Quería preguntar en relación a la escalabilidad que hablabais. Uh, ¿A qué os referís? ¿Que sea económicamente escalable? ¿Aunque sea una cosa, como habéis dicho antes, de que se pueda hacer en otra ciudad? ¿O las dos cosas? jo quasi et diria que la, la o sigui, les dues coses, eh? o sigui, el que ens agradaria és que, que la vida útil d'aquest desenvolupament no, no s'acabés a la mercè, com dèiem abans, saps? O sigui, si algú a partir d'aquesta tecnologia munta una línia de negoci i l'explota i tal, escolta, molt bé. Si la reproductibilitat la doneu a base d'extendre-la a altres espectacles que girin i que es vegin que es visualitzin i feu a partir d'aquí doncs, una, creeu escola en aquest tema, doncs fantàstic també. Eh? Vull dir que les dues coses serien benvingudes, eh? I tant una com l'altra. que hi havia una pregunta allà. I després el, el noi d'allà. Digues. Eh? Hola, què tal? Eh, jo soy Sebastián Meaya del grup de Tecnologia Musical de la Pompeu i no, Protopixel. Mm -hmm. sí. Eh, tenia una pregunta respecte a la primera fase d'avaluació de, de d'aquest de este piloto del que habéis comentat. Mm -hmm. La pregunta concretament és eh, ¿Tenéis información sobre qué tipo de piloto y qué nivel de maduración debería tener el proyecto a ese momento? Lo digo más que nada también vale. pensando por el budget, ¿no? Por el presupuesto. sí, sí, sí. Mira, sí. ja, Pau. Vale. Uh, aquí una cosa. Estem parlant que al uh, juny, que seria quan més o menys cauria aquesta avaluació, hem de trobar un o dos projectes que després en tres mesos de, de, de producció arribin a la Mercè i sin del nivell de la Mercè a llavors què demanarem? Bueno, quan més avançat estigui el prototip i més confiança dongui, doncs millor. Allò el que diem és una mica, vale? o sigui, quan fem aquesta fase de pilotatge, el que no volem és els performers fent la performance en si, sinó el que volem veure és que realment la base tecnològica, els components tecnològics d'aquesta performance Correcte. funcionen i que tenen ja una robustesa considerable. Sí, si sí, tens 100 triggers i no cal que els portis al 100 el 100 al pilot, no porten un o dos, eh? demostra que funciona i això es consideraria ja un, una, bona, eh? una bona proposta. Sí, és el concepte, que funcioni i que sigui prou explicatiu, i a l'hora prou de seguretat com per pensar que això al cap de tres mesos es podrà, es podrà presentar a la Mercè. De fet, aquí em permeto fer un afegit. Hi ha una de les seccions que es demana a la proposta, que és bastant comú, que és el milestone plan. ¿vale? Aquí una mica és on proposeu el vostre full de ruta. Llavors vosaltres aquí haureu de definir amb què us veieu un cor d'arribar al juny. Bueno, heu de ser una mica també aquí viciosos de dir com a mínim el prototip tecnològic que el tindrem. No? O sigui, que això una mica de, de pista de quan ho construïu, el que digueu que ara haureu de presentar al juny és el que haureu d'entregar. I vale. el tercer escenari del que veus és llibre, no? O tenéis... Eh... Ah, el bueno, el la, la, triple, la triple X, no? Sí. vale. Uh, <laughs> no, és llibre, sí, sí. Digo tu. Eh, eh, estamos en ello. Vale, vale. <laughs> o sea, en realidad, eh, ¿qué salía en el papel? La... Pues a Fabra i Coat, Ciutadella y i Triple X. Vale, eh, estamos aún valorando los, Los espacios que formarán parte de la Merced este año. Eh, puede ser que Ciudadela tampoco esté, puede ser que Fabercas tampoco esté, en principio son espacios donde se ha hecho, pero uh, la Merced este año tendrá cambios y en el momento tenéis que pensar que serán tres lugares de Barcelona donde habrá uh, fiesta y Merced y tecnología y habrá que comunicarlos entre ellos. i també espais, entenc, a l'aire lliure. Eh? Sí, o sea, les característiques, sí. per això he traït un poc, sempre són espacios a l'aire lliure. Tindreu connectivitat, com a mínim, diguéssim, per l'espectacle. No, no tenim segur que puguem tenir connectivitat pel públic, però per l'espectacle sí, intentarem que hi hagi. Y tendría un mes a mes total soporte al equipo de la Marseille para lo que es la sala para la, la parte técnica. Claro, claro, si sigui, no solos. Eh? Escenario no quiere decir que haya un escenario, puede ser la, sí, pa, la sí, sí. pared claro, de un claro. edificio, puede ser una pantalla, puede ser simplemente unas luces, puede ser simplemente vamos, lo que vosotros os, in, os inventéis o, o os imaginéis o crea, queráis proponer, por eso no damos más ideas. Lo que sí que es co una condición importante es que se conecte la ciudad en los tres puntos, o sea que uno de los ejes principales sea que la Merced eh, es una fiesta de ciudad y que la ciudad se conecta y, y, y intercambia y de aquí ya vuestra vuestra imaginación. Una pregunta ya y después aquí, delante y sí. después allá, al final. Sí. Eh, hola, Andy em Jordi. Eh... Jo tinc un background bastant tecnològic, o sigui, entenc molt el que em diu la part de Figuer i tal. El que volia demanar és una pregunta, és el tema artístic, què és una mica les idees sobre què esteu pensant? <laughs> bueno, mira, jo te, eh, et, do, et dono, dono idees, no? A veure... Ah, perquè jo a... també tinc, tinc coneix, molta fer... gent de la part artística, però voldria una mica enfocar-me més. Ja, yeah. De, de fet, això era una cosa que no podíem dir, perquè precisament volíem que la portéssiu vosaltres. Però, per exemple, podria ser un espectacle que tingués sentit si, si s'executa els tres punts al mateix moment i els tres punts són compatibles. És a dir, tu pots fer una escena d'un espectacle en un barri de la ciutat, amb un altre i amb un altre, i aleshores, amb connexió, es fa que això s'entengui. Pot ser un altre espectacle que a través de la gent que està veient-ho a lo millor amb un cascos posats i tal, fagin una acció que tu estàs comunicant-te amb un altre barri. Pots fer un espectacle que t'envien un input des d'un espai de ciutat, arriba a l'altre i passa alguna cosa. Pot ser amb un robot. Pot ser amb un robot que, que reaccioni, Eh, quan dic robot, pot ser... Quan dic, és, és molt ampli, robot, eh? No un nau com aquests que us he posat, que també van fer una creació amb la Mercè, amb aquests robots que va estar molt bé. Pot ser un robot, doncs, un, un braç de fer cotxes, per exemple, que és un robot total, no? Pues, doncs amb algun tipus de, fi, de tecnologia que executi una acció X i que això es faci amb comunicació i d'alguna manera es pugui visualitzar i tu tinguis la coherència, la, la sensació i la fidelització de que això està també passant en un altre barri de la ciutat. Sí, entre, entre el que és una, una instal·lació multimèdia tal qual i una cosa més performativa amb una component tecnològica, tota l'escala de grisos diguem, que hi entra mig... També pot ser alguna això, cosa entraria, amb els mòbils eh? de la gent que hi és, per exemple. Podem fer un mapping amb els mòbils de tots, eh, podem citar, jo què sé, pues que portin, o sigui, tothom té tecnologia, portem un mòbil a sobre, per tant, ja és una eina que podem fer un dibuix. Vale? També podem posar, jo què sé, a implicar molta gent, a que ens facin, en punts estratègics, un, un tipus d'instal·lació X humana, o, o no, o a lo millor plàstica, o a lo millor sense persones, per exemple, o un mapping que, que el pugueu eh, llançar des d'un lloc i que passi de tres llocs a l'hora i que estigui adaptat amb aquests tres espais. També heu de pensar, per molt important de la Mercè, és quina infraestructura vosaltres necessitareu, perquè això també condiciona els tres espais que, que comunicarem. Que no sigue una infraestructura que es a Svenji, todo el presupuesto de la Merced. Vale, cosa que es muy fácil de que pase. Cuando hablamos de tecnología. O sigui... vale. eh, dos cuestiones entonces. Para... Eh, cuando estás hablando ahora de la infraestructura, ¿significa que esa infraestructura va a ser aportada por parte de la Merced independientemente de lo que es el desarrollo de estos 25 o 50 euros? Una o sea, primera... vosotros tendríais que tener no. el es... lo que sería. No, no entiendo que no. O sea, sí. yo entiendo que el que gane tendrá entre 50 y... Pero que ahí se acaba lo que es la estructura o el presupuesto que va a aportar la Merced. No, depende, depende. Vale. Aquí okay. eh, seguro que hay una, a, a, habrá una aportación que desde el festival, que sería la ficha técnica de este... De este pero ya te digo, igual tendríamos que fijar que no supere sí. una cantidad de dinero. Sí. Esto estaría ¿Y luego bien puedes... ponerlo en el concurso, que sería aparte... de, o sea, vosotros os compraríemmos un espectàculo sobre sobre la tècnica y sobre la fidelitat de hacerlo sí. como si estuviera hecho. O sigui, el... Pero la puesta en escena y la técnica específica del lugar seguramente la aportaría la Mercè, pero va a haber una limitación, esto no podemos. Sí, sí, podem también plantear tú sí. o sigui, tindràs el el pressupost aquest, ja y i... Nosaltres ja et dic, o sigui, el que és part de l'escenari, eh, el que és la connectivitat, intentarem donar-t'ho. Si necessites alguna cosa més que ho hagi de posar a la Mercè, és tan fàcil com posar-ho i demanar-ho. No? Llavors hi haurà gent que amb aquest pressupost ja cobrirà pràcticament totes les necessitats, hi haurà gent que necessitarà un suport extra. Si el suport extra són, com deia la Marta, doncs, molts calés, si voleu pantalles de LED a eh, 10 metres per 10 metres, això serà difícil. Serà difícil que us ho puguem donar, d'acord? Això penalitzaria, eh, eh, tot i així hi ha la, la voluntat de, de que si la proposta val la pena i cal fer un esforç, el farem també. D'acord? O sigui, no, no, passa res si demaneu alguna cosa, però sempre dintre uns paràmetres raonables. Eh? Sí. Vale. Y la otra cuestión es, estáis hablando bastante, y lo que yo he visto también en la página web de Fiesta de la Mercè, lo que he presentado en el vídeo, Es casi el 90% de cuestión de iluminación, o ¿no? que se mezcla mucho a cuestión de LEDs, mapping. Bueno, aquí, eh... claro, no está todo, pero hemos hecho, por ejemplo, una cantante virtual, un espectáculo con, con los NAUS, una instalación que era la partícula, o sea. Ha, ha, ha habido muy variado, o sea. No hay preferencia de día o de noche, en el sentido de que lo que se presenta. A presente. ver, en, en principio la tecnología siempre hemos hecho, por ejemplo, con iPads, hubo un espectáculo muy interesante que era todo con iPads y este funcionaba de día y de noche. Siempre funciona mejor de noche por un tema de luminosidad que va directamente. O sea, a no ser que haya una idea que se pueda hacer de día a través del móvil y acciones, o sea, sería curiosamente original. Por ejemplo, de día tuvimos un parque infantil, yo os digo ejemplos de cosas, por ejemplo, que han estado programadas. Este parque infantil funcionaba con sensores y entonces los niños activaban, les poníamos un, un, como una especie de, de reloj que te, había una... una como un tablet que les activaba un juego y ellos se daban cuenta que al eh, activar estos columpios los muñequitos aquellos eh, les invitaban a hacer un juego de equipo y tú veías curiosamente cómo entre ellos sin conocerse se buscaban y acababan y decías qué está pasando en este parque que era no veías nada o sea, nosotros pusimos unas televisiones para que se viera algo, pero que no hacían falta. Y veías todos los niños con su, con su macro reloj robotizado eh, haciendo un juego que era increíble. O sea, eh, de hecho, lo, lo, siempre lo vinculamos más a la noche, porque, evidentemente, ya más cosas que trata la luz y, y tal, pero no, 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 no necesariamente. Bon, si, infantil, si fos de dia seria més interessant. Si és infantil, millor que la nit no. Per això, sí, eh? no, no, si no, és infantil, no, no. no. Aquí eh... està la... El... el... company aquí, sí. Hola. Hola, Hola. soy Filip, uh, de Viena del Lab i també de la Minipresence. Unes preguntes molt específiques. Associació cultural, puede ser, en vez de companyia? Sí. sí. Uh... Sim, é o tema do NIF. Sim, sí. vale. bueno. sí, NIF, eu vale. acho. Uma que... uh, pessoa pode proponer dois projetos? Sim. Sí. Vale. Uh, outra pergunta pues que puede tener financiación de uno. Vale, ok. Outra pergunta que vai ser é es, essa: se poderia plantar algo que só funciona de dia também? Também, e tanto. Ok. E por fim, queria compreender um pouco o critério, porque he que há muitos critérios. Y hay una, un interés más artístico de, de la mise-en-scène que se pasa en la Merced. Eh, hay un interés también tecnológico con un montón de, de requisitos, desde eh, expertise previo en FIWARE hasta usar muchas aplicaciones de FIWARE. Y también hay un otro objetivo de business que es súper enfocado en business, ¿no? que es como, es un proyecto, por, por lo menos he cumplido un proyecto, que toca tener sostenibilidad, generar re revenue in the, in the future... Entonces, yo quería comprender para dónde pesa eso, porque a veces puedo proponer un proyecto que es fenomenal como arte eh, escénica tecnológica, pero que no tendrá un super futuro económico. Pero puedo proponer un proyecto que tenga un super futuro económico en otro ámbito, pero que no, quizás no es tan espectacular como Mise en Scène. ¿no? ¿Cuál, ¿Cuál es el criterio? ¿Qué pesa más? Porque son muchas. No, la, parte, la parte artística pesa más, eh? estoy a buen comentado. i i bueno, o sea, al final tot això es publicarà ara els propers dies. No ho trigarem o sigui, estem pendents d'una validació de de la Unió Europea, però bàsicament estem treballant amb amb un model on bàsicament sobre 300 punts, doncs bueno, hi ha una sèrie de ponderacions de cada un dels blocs. Eh, no fa no falta experiència prèvia en Figure, esto que no. És quan ho blavamos d'experiència, hablamos d'experiència de de en general, o sea, que que veis hecho antes, eh? no, no específicament en Fewer, sinó... I, de fet, el que es vol és que gent que no ha utilitzat Fewer comenci a utilitzar-la, per tant, també és, és una cosa que... Ara, l'ús que l'esteu donant a Fewer, això sí que es valorarà, d'acord? L'aplicació concreta. Tot i així, pesa més la part artística. Pesa més la part artística. Vale, entonces, un projecte no necessàriament té que tenir un futur brillant en el món dels negocis. Hombre, si tiene si es muy bueno, lo tendrá, ¿no? Porque todos los festivales lo querrán. Vale. Entonces te lo comprarán. Es, es lo que decíamos. Vale, antes. Dentro de, de vender, Y seguramente estar en festivales y será exhibir. por la vía artística vale, donde vale. tendrá un futuro. Hay cantidad de festivales tecnológicos ahora eh, que, que están buscando proyectos así. O Se está, está. Vale. No en... comprendí. Pero, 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 vale. Eso es un camino pero, que des... que, me, que lo veo más cercano que. a veces para un proyecto artístico desarrollar todo un business plan de... Sí. Eso lo veo yeah. es súper claro. Si eso se considera como un, sí. un business plan, yo creo sí. que... No, no. El que volem és descartar, diguéssim, el factor oportunista de, de jo faig això, ho faig a la Mercè i, i acabo, diguéssim. Vale. El que es busca és, com deia abans, eh, ja no un tema de retorn de la inversió i del que sí és perfecte, però el que es busca és que hi hagi reproductibilitat del tema, diguem, que es pugui presentar una proposta seriosa de, de escolta, mira, amb aquesta ajuda que rebo, doncs això m'impulsa com a companyia a obrir aquest espectacle, a portar-lo aquí, a portar-lo allà, moure'l, etc, etc. Mmm, jo que sé, tota aquesta Podria ser una peça de teatre con tecnologia que se pot exhibir per 10 anys i eso lo ven com un, sí. un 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 sí. camí. Camino... Sí, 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 sí. Va, sí, sí, sí. No, no és un tema únicament econòmic, com deia, sinó de de sostenibilitat de la proposta, d'acord? Sostenibilitat, la paraula clau. Bueno, gràcies. Hola, uh, tengo una pregunta. Sí, sí, soy Alan Bauman de la compañía Conic Teatra y tenía dos preguntas. Una que tiene que ver con uh, los enablers, para entender si um, cómo, cómo, eh, hay una forma de tener asesoría para incorporar el enabler, es decir, no hacer un proyecto en función del enabler, sino ver cómo, cuál de ellos se incorporaría mejor. En, si hay un tipo de asesoría en ese sentido. Ah, a veure sí. Ah, és el que comentava ah, Nosotros et podem ajudar una mica a través dels tickets i tot això a orientar-te cap a quins enablers et poden et poden facilitar la feina però al cap i a la fi sempre seràs tu que acabes escollint quina és la, la millor manera ho dic perquè moltes vegades hi ha gent que fa servir els enablers i no deixa de ser una una peça d'un puzzle de software per tant, cada developer és qui més coneix el que ell ha fet i per tant és d'ell qui acaba prenent la, la, la decisió final. No? Però aquesta orientació de mira, doncs et pots mirar aquest i aquest, això sí que ho fem i es pot fer a través de, de l'eina aquesta d'etiquetí. Luego tenía otra pregunta que es más de, de, a nivel presupuestario. Hemos entendido que la parte técnica queda fuera del presupuesto, pero al, al moment momento de presentar el proyecto, Se tendrá que presentar un presupuesto. Este presupuesto tendría que contemplar... Una valoración. Sí, pero del total de 50 o de 25. ¿Cómo, cómo planteamos un poco la, A ver, la producción? ¿no? El, lo, lo que sería la producción del espectáculo tendría, es lo que tendría que, que estar en estos 50 o 75.000 euros, dependiendo si hay dos o uno eh, seleccionados. Y la ficha técnica que incorporaría tendría que haber una valoración también que intenta, intentaremos por, pensad que es en tres lugares por tanto uh, no puede ser de una cantidad muy elevada porque si no se hará imposible de realizar sí. pero bueno podemos contar con que los tres lugares están conectados en red y que es, hay proyectores sí. en no cada lugar sí, menos, todo por todo eso lo que aún los lugares estamos sí. en ello porque sería importante que estén conectados. Pero bueno, cuando, cuando has dicho la parte técnica que queda fuera del presupuesto, no, no toda la parte técnica, o sea, o sea es importante matizar esto, ¿eh? o sea, es que es hay, hay una parte de, de este dinero que se os da, es evidentemente se tiene que, que invertir en, en desarrollo, ¿de acuerdo? Sí. En parte técnica. Otra cosa es que no, determinados eh. aspectos, como puede ser la conectividad, claro. el grupo electrógeno. Eh, este tipo de cosas en el, en el momento se, de la presentación. se pida que sean aportados por parte de la merced pero evidentemente la, el dinero es, se da para la parte técnica entre otras cosas y que haya desarrollo y que con este sí. dinero eh, no solo se pueda hacer el piloto sino que además se pueda exhibir luego también parte de esto sí, sí. Es, es importante este tema ¿eh? la parte técnica forma parte de la financiación también del proyecto eh, había una palabra ahí la noia sí. Internacional, ¿no? Que se presentan las cuatro ciudades. Es que no sé si. La, las, las ciudades se presentan dicen, a retos distintos, a challenges distintos. O sea, hay una que se. se hay, están priorizando temas de patrimonio, otros temas museográficos, otros temas de Smart City. Nosotros estamos en Performing Arts. Por lo tanto, eh, no descartamos que haya gente de fuera que se presente a la convocatoria porque es europea, esto no, entonces no se pueden poner uh, filas al campo, eh? sí. pero cada ciudad tiene su expertise y su, su foco y por lo tanto no, eh? um, está claro. ¿no? En, la, en la página web de gratify si os interesa, <laughs> ahora lo que diré, juega... Encontrar nuestros intereses, pero hay otros retos en otras ciudades también abiertos. Evidentemente, a nosotros nos gustaría que os presentaseis al de Barcelona, pero si alguien quiere más información, pues uh, creatify.eu. Bien, ¿eh? Para... me he perdido, no sé quién va ahora. A ver, aquí, sí, okay. Hola, eh, mi nombre es Simon, yo soy cofundador de Alquimia, una empresa de innovación tecnológica. Uh, primero, nosotros hemos hecho hasta ahora siete Fibers. Eh, proyectos fireware, wow. entonces para los que tienen miedo del fireware, pues, uh, solo un comentario rápido, es, es un poquito complicado trabajar con la tecnología de fireware, pero es también eh, es, es fácil eh, poder hacer proyectos con esto si está bien medido el tema, ¿eh? o sea, no nos arriesgamos mucho, pero sabemos cómo tratar con eso, entonces aconsejo a los que eh, no dominan el fireware o lo tienen miedo de buscar partners tecnológicos con los cuales asociarse para atacar estos retos. Esto sirve bastante. Um, mi, mi, mi pregunta es, es muy específica sobre el presupuesto. Eh, si, si está dividido, con, como las otras calls de, de Fireware, en, en porcentajes bien definidos, es decir, que X por ciento para el desarrollo, X por ciento para el marketing, X por ciento para la gestión. O sea, si hay una, una estructura de, de presupuesto bien clara o, o es un poquito más, más libre. Vale, no. Uh, en principio, para esta call, el presupuesto es, es mucho más flexible, ¿vale? Esta call que las anteriores. De hecho, es una call que se pretende hacer como un fast launch, ¿no? O sea, tengo una idea que con un poco de prototipo y quiero llegar rápido al mercado, que es, en este caso el cliente es la, la Marseille, ¿no? Eh, mucha más flexibilidad y en el caso que al final pues haya algún porcentaje que se estipule estaría explicado en las guidelines pero ahora mismo no está contemplado ya digo es una open call muy fácil y muy abierta a todo el mundo para que todos puedan aplicar y tengan tengan opciones um... sí aquí, aquí van sí. hola Sí, me llamo Andrei, uh, soy artista digital y curador de, de nuevas medias. Uh, vale, sobre todas las preguntas, yo tengo. Una, ¿qué pasa con condiciones legales, non-disclosure agreement y, y esta parte de. Sí, de, uh, de hecho, las, en, las en las la. Guerras, sí, es, pasa esto es una cosa que, que siempre está en, la, en las propuestas, ¿vale? Hay una parte donde uh, se tiene que. Cuando presentas, pues tú haces un statement sobre cuál es el estado de protección que tiene tu software, ¿vale? Si tienes algún background, tipo una pieza ya de software elaborada, pues tú puedes decir si está patentado de algún tío, de alguna modo. Esto también se puede aplicar a, a los contenidos, ¿vale? Por si los contenidos que se generan tienen algún tipo de copyright, también se puede especificar. Y luego, que esto es lo mejor de todo, bueno, mejor, es un, como mínimo, está muy bien que es que todo lo que se genera, toda la propiedad es de quien lo genera, ¿vale? Por lo tanto, Fireware, Comisión Europea, nadie reclama nada, es todo, es todo Fireware. Y luego una cosa que hemos mencionado levemente al inicio, pero que también está bien decir, es que eh, está esto el Creative Ring, ¿vale? Que es como una infraestructura europea que quiere pues, unir un poco estos nodos, que son ciudades a través de Europa. y entonces lo que sí que se anima es que la gente que haga desarrollos pues que intente pues cómo de venderse un poco a través de este Creative Link, ¿vale? Pero esto simplemente como, como nota por un tema de propiedad que és es, esto, es, es vuestro. Sí, si algú ja ha desenvolupat prèviament algun tipus de tecnologia i la vol posar en valor en aquest, en aquest repte, en aquest challenge, perfectament ho pot fer també. Eh? O sigui, no, no demanem eh, com es diu originalitat pura 100%, l'únic que es demana en un moment donat és, és com es situa la proposta que fas en l'estate of the art, eh? quina experiència tens també, per tant, en certa manera, i vist el, el calendari que hi ha, diem, s'accepten perfectament propostes que ja portin un, una maduració prèvia. Eh? Eh, no sé qui et toca ara. Okay. Ah, sí, sí. Mm-hmm. No, no, el, la idea es esto, que si hay una colaboración, por ejemplo, entre artista y desarrollador, ayudaros un poco que sepan encontrar este punto medio de, de, de agreement, ¿no?, para que cada uno pues, pueda proteger lo que es su, su, su intelectualidad, pero esto que no sea sé, un impedimento para explotar algo que es conjunto, ¿no? I si algú decideix que la tecnologia que s'ha desenvolupat amb aquests diners la vol obrir, i la vol convertir en open source i tal, oye, jo personalment jo estaré supercontent i faré la ola. I, i és i, pràcticament viable o sigui, al final és, és que FIWARE es conegui, s'extengui, etc. per tant, a vegades obrir-la és la millor opció eh, també, que ho tingueu present preguntes? aquí, primera fila sí. ja és un enable FIWARE ja està, ja em sembla que sí eh, dos cosetes Eh, primer, eh, si podem proposar que augmentat ara, eh, podem proposar eh, el contingut també d'aquests tres, tres espais. podríem fer alguna proposta eh, dins de la part tècnica, si podríem fer aquesta col·laboració i fer, aportar el contingut també. I l'altra pregunta, a nivell de protecció de, de drets d'imatge, si fem servir imatges que s'estan eh, fets que s'estan produint en aquells espais, com, com es gestiona això, si, si ja s'accepta de, de, forma intrínseca de que els que estan allà pues, doncs, cedeixen les teves... Sí. Eh, sí. ah, ja. en, principi, els en principi, a la Mercè, eh, d'alguna manera és un acte públic i obert i la persona que està allà i, i està participant en un espectacle directament eh, no existeixen els drets d'imatge diferent seria si tu capturessis aquesta imatge i després d'això uh, sortissis. Però entenc que els artistes, si hi ha uns artistes que formen part abans de l'equip, això ja ho tindràs resolt tu, i els que passen als passavolants és com surten les imatges per la televisió, vull dir, e ells participen lliurement. No okay. crec que hi hagi problema. Tot, de totes de... maneres, aquesta pregunta, si hi hagués, sí. uh, ho consultaríem, perquè, per exemple, a la Cavalcada de Reis, que és un acte que tenim, tothom que surt eh, signa un document conforme els drets d'imatge es poden fer servir per sortir a la televisió. I els, I els, i els, els, nens, i els nens, sobretot, que la gent que és públic, també està... Diguéssim... Home, en principi això podríem fer una consulta jurídics, però no crec que tingui a veure, no, és, espai això, públic. A qualsevol dia de Castellera, tu, quan la roden, veus a tothom que està allà i forma part d'un acte públic obert, susceptible sí, sí, sí. de sortir per la televisió. No crec que hi hagi cap problema. En principi no n'hi no, no hi hauria d'haver. La, la, la primera pregunta que has fet, de totes maneres, eh, deies si a més a més podeu fer una proposta artística pels tres assaigs. Oi oh, tant! No, és que, és... no, Són no, els no, els no és que si podeu, és que l'heu de fer. És que, o sigui... vale, no, és que semblava que... No, no, no. M'havia semblat que que, era independ... que per un costat hi havia no, no, no. la proposta dels espais que ho feia l'Ajuntament... No, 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 el projecte té dues ànimes, d'acord? Té l'ànima artística i la tecnològica lligada a Figuare, però té dues ànimes. El que es busca precisament és que les propostes satisfacin una mica aquests dos, aquests dos àmbits, que, que hi hagi doncs, això, una, un diàleg entre la tecnologia i, i, i en aquest cas doncs, la instal·lació o la performance o el que sigui que presenteu, però de les dues ànimes, eh? una cosa sense l'altra no no s'aguantaria. Per tant, ar darrere hi ha d'haver una una voluntat de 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 comunicar, de transmetre, de, de, de una voluntat artística a darrere d'això, eh? eh? això queda clar, no? O sigui, us hem parlat més de Fewer perquè potser és la component més anava a dir més particular, no, d'aquest projecte, o sigui, que és i Fewer amb això no volem dir ni que només hi hagi de Fewer, podeu utilitzar altres tecnologies, però bé, aquesta component tecnològica i concretament la de Fewer es demana també, i per això l'hem explicat més, però evidentment estem parlant d'un espectacle al final, d'acord? I això és superimportant que, que quedi clar. Eh? Sí. Sí. A, eso, ¿no? a eso, um, Sí, que si. Yo no sé si. Que si ya una, un, un patrocinador que quisiera invertir en el proyecto y se sumara a vosotros, tecnológicos y artísticos, uh, si se podría. De hecho, esto ya ha pasado en otros, en otros proyectos y yo creo que es importante porque la tecnología es cara. Y ellos aportan una parte importante en el proyecto. Ahora esto sí, que si vuestro espectáculo se elige contractualmente, lo tendríamos que hablar con el Departamento de Patrocinio de la, del ICU. Y entonces, eh, porque después se generaría un, un contrato con el que gane para, a, para realizar las actuaciones, se realizaría evidentemente un contrato de, de como, como espectáculo contratado. con la empresa que, que, que lo gane, pero en principio todo lo que podáis sumar al proyecto, bienvenido sea. Hi ha alguna pregunta més? Una cosa que no hem dit i que val la pena, s'acceptaran les 60 primeres propostes que es presentin, d'acord? És un tema de limitació, d'acord? Però les 60 primeres, eh? que ho sapigueu, i la el termini com, com heu vist abans. Tornem a posar. Sí. Sí. Digues, digues. El 21 i el 22, que, que, en què consistirà? És, és el que llamamos advisory days o bàsicament el que haremos és resolver dudes sobre com fer la, La presentación. O sea, sobre pero que para ese día lo ideal sería estar entregado ya el proyecto. Tú, hombre, eh, evidente, más que entregado. Evidentemente hay todavía hasta el 28, pero no hemos querido dejar de, de dar la oportunidad por si alguien no sabe cómo completar alguna de las partes o tiene problemas en hacerlo. Pero eh, sí, sí, estoy de acuerdo, es una semana antes de, de vencer el, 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 el término, pero… En cualquier caso, el, plazo, ¿el formulario quedará abierto y se puede modificar sí. a posteriori? Vale. A, a post ¿Hasta el 28? Hasta el 28, 28, Sí, entiendo que sí, sí. Una vez presentado, Pau, ¿esto lo sabes tú? Sí, sí. Se puede... eh, aquí hay dos cosas. Una, la fecha de cuando se abra el, el submission, el formulario de, de submission, ¿vale? No, no es oficial aún y ya, ya se informará. Lo que sí que es verdad es lo típico, ¿no? que tú subes tu propuesta y luego la puedes ir modificando. Por lo tanto, todos aquellos que queráis aplicar, os invitamos a hacer dos cosas. Uno, que estéis atento a la web y que a la que se abran las inscripciones para el Advisory Day que os apuntéis ya, para que no, no quedaros fuera, porque las paces también van a ser un poco limitadas, creo que a unas 80 más o menos. Vale esto es una cosa y luego también que si ya empezáis a escribir la propuesta pues que ya siempre queda la subáis ¿no? y que vais haciendo el update que no sea que os esperéis al día 28 o a las 23 horas y se os quede fuera. Fijaros, uh, fixeu-vos-hi, creatify.eu, d'acord, aneu aquí a open calls, creative ring challenge, Barcelona, vale, aquesta, aquí anirem penjant tota la els documents, accessos, directes, etc etc, documentació i d'acord. Creatify poneu Open Calls, Creative Ring, opa. Barcelona, d'acord? Perdona, no he comprendido que has dit acerca de los sí. 60 primeros proyectos. Sí, que hay ha una limitació en el número de propostes que se poden aceptar i solo se aceptarán les 60 primeres. Vale, las 60 primeras considerando desde el día que se abre la inscripción. Pues, ¿quién sí. no. es, no. uh, no. El tema es: se abre la inscripción y la gente se va apuntando. Pues, y solo los primeros 60 que se apunten. Y apuntar es como escribir su nombre, poner el título y salvar. Como registrar, draft. exacto, registrar la, vale. la primera submisión de la propuesta. Y sabemos qué día. ¿Abrirá la propuesta. Hoy, no hoy, ahora ya? Aquí a la salida ya No, pero espera. No, no el formulario no, ya, ya informaremos. Sí. Pero os digo, lo más importante que aquí es un, hay un poco el trick. Sí que sabemos cuándo vamos a abrir las inscripciones para, para el Advisory Day, que serán un par de días, ¿no? No, no tardaremos mucho más. Oh, y mucho si más. no estás apuntado en el Advisory Day, no podrás hacer Submission. Por eso decía que la fecha no es oficial, porque queremos forzar realmente que la gente venga a este Advisory Day pero es que no es un día de control, es un día realmente de ayudas, que las propuestas, que estén bien, pero que les falta algo porque, hostia, no habían entendido alguna cosa o no hemos resuelto la duda bien, que tengan allí tiempo aún de acabar de hacer propuestas que sean de 10. ¿Vale? O sea, que realmente somos, son días que, primero, vamos a coger todas las preguntas y dudas que hemos visto y vamos a intentar de compartirlo con vosotros en estas sesiones más plenarias de... Hola, eso no, no se me había acudido, ¿vale? Pues aquí es donde lo vamos a contar. Os pedimos dos cosas, ¿eh? lo digo en castellano. Eh, la primera es que consultéis esta página web. La segunda es que entre mañana y pasado ya os podréis apuntar para el Advisory Day. Se pide registro previo, ¿de acuerdo? Habrá un enlace para hacer la inscripción. Eso de obligada asistencia, nos lo piden desde Bruselas, que quien presente una propuesta ha tenido que venir previamente al Advisory Day del día 21. So, por favor, reservar agendas ¿eh? para el 21, por la mañana, ¿eh? de 10 y cuarto a 2, como mucho. ¿eh? 21 por la mañana, 21 de marzo. Veo que toda la página web está en inglés. Eh, hay una cuestión idiomática específica: catalán, castellano, inglés. La propuesta en inglés. Okay. Sí, esto, no lo hemos dit y és important, gràcies per la pregunta, sí, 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 sí en anglès. Sí. Si no hi ha més, més coses, cap més qüestions, teniu l'adreça electrònica, com us he dit demà ja, o demà passat ja us podreu inscriure pel dia 21 i si ens escriviu d'aquí al 21 preguntes, dubtes, tant sobre la Mercè com a temes de FIWARE intentarem respondre a l'adreça aquesta que us hem dit abans moltíssimes gràcies, ànims i esperem rebre les vostres propostes. I jo també convido que si vosaltres teniu algun espectacle vinculat amb tecnologia i que es pugui fer a l'aire lliure, també els podeu presentar a la Mercè per formar part del programa. Val? O sigui que això és un, un mes, un repte més, que té aquestes característiques d'estar en connexió i d'obrir la mercè a la ciutat, però que si vosaltres teniu algun altre espectacle o alguna idea, doncs que sapigueu que a l'Institut de Cultura rebem totes les propostes per fumar vos Gràcies.